check, buy a jumbo jet. It wasn't easy, but nothing is. No. Hola a tots, benvinguts a un nou videotutorial. Estem en Història Contemporània Universal i d'Espanya, de quart de l'ESO, i en el tema número 2, que fa referència a l'època de revolucions, que va des del 1789, amb la Revolució Francesa, fins als anys 70 del segle XIX, 1870-1871, que finalitza amb les unificacions tant d'Alemanya com d'Itàlia, tema que tractarem tot seguit. Bé, a mode introductori ja sabem que hem de fer una xicoteta d'introducció sobre què és el nacionalisme, quines són les seues idees, què pretén al llarg del segle XIX i que és una teoria que encara està vigent, molt vigent en l'actualitat, sobretot a Europa. Hem vist els últims brots nacionalistes amb el tema català, amb el tema d'Ucraïna, el referèndum en Escòcia, són unes idees que encara són vigents i que una miqueta estan enfrontant sobretot a algunes de les societats europees. A grans trets hem de definir què és el nacionalisme com eixa defensa del dret de les nacions a exercir la seva sobirania, a crear un propi estat. Ja sabem de sobra que existeixen nacions sense estat i sosté eixa necessitat de fer coincidir tant la nació amb l'estat, és a dir, dins d'unes fronteres determinades, amb una cultura determinada, amb una llengua determinada, amb una cultura política determinada, una economia també pròpia del lloc, una cultura, una societat, fer membres d'una mateixa comunitat nacional imaginada i imaginària a una mateixa societat. Estos moviments nacionalistes s'expandiren per l'Europa del segle XIX i tingueren d'una banda un caràcter disgregador dels imperis plurinacionals, clarament unificadors quant a cultures diferents, i d'altra banda, quins foren aquests nous estats que es crearen dins de l'Europa com a conseqüència d'aquests moviments tant liberals com nacionals? Bé, a continuació farem un xicotet repàs. En primera instància hem de parlar de la creació de nous estats europeus com foren les independències tant de Grècia com de Bèlgica. Ja sabem que existeixen aquests imperis plurinacionals, l'imperi turc, l'imperi rus, l'imperi austro-hongarès, i que molts d'ells es mantindran fins a la Primera Guerra Mundial, fins a la Gran Guerra, que es dugué a terme entre el 1914 i 1918 i que acabà esta contesa amb aquests imperis plurinacionals, però d'una banda Grècia, amb l'imperi otomà, i d'altra banda Bèlgica, com a membre dels Països Baixos, demanaren la seva independència durant aquesta primera part del segle XIX. En el cas precis de Grècia, esta formava part de l'imperi otomà des de feia segles i, a pesar que algunes elits gregues integraven la burocràcia otomana, la majoria de la població, marginada per aquesta gran superestructura otomana i sotmesa a forts impostos, dominada per un poble amb una religió i cultura diferent, sentiren aquesta necessitat també d'independitzar-se. L'any 1821 els grecs proclamen la seva independència a Epidaure, d'on és famós, ciutat famosa pel seu gran teatre, i com que no fou reconeguda pels turcs, provocà l'inici d'una guerra i que tingué la solidaritat i els llaços de totes les nacions liberals europees que ajudaren per tal d'acabar amb el domini otomà. El 1827, de la mà de França i Anglaterra, que interveniren militarment, ajudaren a derrotar l'imperi otomà a les terres gregues i, finalment, al 1829, a través del tractat, famós també cèlebre tractat d'Adrianòpolis, l'imperi otomà reconegué la independència grega que entra en vigor al 1830. Pel que fa a Bèlgica, entre el 1830 i 1839, ja sabem que des del 1815 amb el Congrés de Viena, Bèlgica formava part dels Països Baixos, de l'actual Holanda, i es crea aquest regne dels Països Baixos. L'expansió d'aquestes idees liberals que hem vist anteriorment, al 1830, feren que triomfara aquesta revolució i que s'establirà un sistema
monàrquic liberal sota el regnat de Leopold I. Ja veurem més endavant com l'imperi belga i amb Leopold II tingui un paper molt important en la configuració de l'Àfrica, del cor de l'Àfrica, Ruanda, Burundi i tots aquests problemes que s'han anat generant i gestant al llarg del segle XX. Tindrem aquesta continuïtat. El nou govern proclama la independència i després d'un conflicte armat, Holanda reconegué Bèlgica i la seva frontera l'any 1839. En qualsevol cas, ja sabem que Bèlgica encara continua sent un país amb fortes disputes nacionals entre flamencs i valons, els flamencs que són aquells que venen d'aquesta cultura neerlandesa d'origen holandès i que és la part, diguem-ne, rica del país, mentre que els valons amb una cultura francòfona, la part una miqueta més pobra del país, també tenen aquests conflictes i aquest intent de dividir el país en aquestes dues meitats. En el cas de les unificacions d'Alemanya i Itàlia, bé, a principis del segle XIX, aquests països estaven totalment fragmentats en diferents estats i amb els imperis plurinacionals també com a teló de fons. En el cas d'Àustria havia incorporat la Llombardia i el Vèneto, les capitals de les quals són, com ja sabem actualment, Milà i Venècia, mentre que Alemanya estava confeccionada per un total de 36 estats, els famosos Länders, que encara avui en dia tenen una gran independència respecte al govern federal, que ja sabem que actualment està comandat per Angela Merkel, i en allò que anomenaven la Confederació Germànica, i on rivalitzaven dues potències de gran calat, com són la Prússia, després d'Otto von Bismarck, i l'Àustria. I bé, la podem observar, veritat, als mapes. En el cas d'Itàlia, al 1859, el Piemont, que és una de les regions més riques del nord d'Itàlia, amb ciutats com Torí, amb ciutats com Gènova, a la monarquia liberal de Savoia i governat per Cavour, inicia un procés unificador que l'enfronta amb Àustria aconseguint l'annexió de la Llombardia. Paral·lelament, i aquest és un procés que se'n dona paral·lel a aquests primers moviments, hi ha un alçament popular no tan burgès i liberal com l'anterior, encapçalat per Garibaldi, que enderroca els monarques absoluts dels estats del centre i sud d'Itàlia en el regne, que és l'anomenat regne de les dues Sicílies, que també el trobem al mapa. També així trobem una dicotomia molt gran entre un nord ric, industrial, fort i poderós i un sud molt més rural i amb una economia més feble. Finalment, al 1861, el primer Parlament italià proclama el rei d'Itàlia, Víctor Manuel II de Savoia. Al 1866, els austríacs abandonaven definitivament el Vèneto i, en darrera instància, el 1870, els estats pontífecs foren annexionats i Roma es convertia en la capital del nou estat italià. Bé, ja veurem més endavant com el tema dels estats pontificis encara romandrà viu fins l'arribada de Mussolini al poder al segle XX. També hem de comentar el cas d'Alemanya. En aquest cas, Prússia prengué la iniciativa amb una primera unió duanera, la del Zollverein, que agrupava gran part d'aquests estats, d'aquests Länders alemanys, i al 1848, amb la revolució de la primavera dels pobles, amb aquests moviments liberals, intentaren unificar aquests estats, liderats per el Parlament reunit a Frankfurt, tot i que acaba fracassant perquè Prússia no acceptava la nova corona alemanya que s'imposava. L'impuls definitiu a aquest procés es dugué a terme el 1860 sota la figura de Guillem I, que accedia al tron prussià i que nomenà canceller a Otto von Bismarck, un personatge capital en el segle XIX europeu que després tindrà les seues repercussions a nivell internacional i que les veurem més endavant. I aquesta nova política que impulsà tant el canceller com el monarca era molt agressiva amb els estats veïns. Entre el 1864 i el 1870 es declarà la guerra a territoris que encara formaven part o posseïen territoris de la posterior Alemanya. Estem parlant de Dinamarca, Àustria i darrerament, el 1870, França, amb la famosa batalla de Sedan que posa fi a la unificació alemanya i que acaba per annexionar els famosos i després cèlebres també llocs de conflicte
era Lorena i l'Alsàcia, que actualment són territoris francesos, però que sempre han estat ballant entre França i Alemanya. La victòria en aquests conflictes permeté unir a tots aquests estats en un sol centre, amb el rei de Prússia, al 1871, proclamant-se el segon imperi o el segon Reich alemany amb Guillem I com a el seu Kaiser o emperador. N'hi haurà un tercer Reich, que serà el que protagonitzarà Hitler ja en el segle XX, però bé, això és una altra història que més endavant veurem. Bé, fins així el videotutorial d'avui, espero que us hagi sigut d'ajuda i ens veiem a classe.